I com ho dic, soc d'allà, d'on venen les llengües. Soc tot aquell que no coneixeré mai, però d'aquí sé el parlar. I he començat a llegir. Fins que no l'he acabat eren les 5:30 o les 6 del matí. I en aquestes hores has donat Me l'he engullit. L'has engullit. Vam aprendre anglès, que és important, i a més vam aprendre l'essència del llibre, que clar, cadascú aquest monstre o el Viktor Frankl, el que el feia, tant com l'altre, per cadascú de nosaltres tenia un significat diferent. Exacte. I això va ser molt bonic perquè vam fer un debat a classe i va ser molt maco. Aquest any 2018 commemorem l'any Pedrolo, 100 anys del seu naixement. La millor manera de celebrar-ho és llegint-lo. Poeta, novel·lista, dramaturg, articulista i traductor. Manuel de Pedrolo, trajecte final. Es va presentar cap al tard, quan ella era al porxo desgranant llegums, i el va veure venir pel camí, amb tota la posta que es fonia al seu darrere. La poesia. È il fuoco ed è la neve, è la tristezza ed è l'urlo che risveglia l'allegria e ci illumina le tenebre che abitavamo con un'antica usanza di angeli caduti. It's the bridge and it's the stream, the memory that opens clefts of honey in the red-hot melting wound, which gashes irredeemable abysses in the very midst of our veins. I wrote a letter to the manager of the London's Blues Festival to promote my music.
time of the year. In some sense, it has been with me all my life. Senyores i senyors, ho sento, he venut tots els llibres. Xaval Gras es menja el mou. Un llibre molt recomanable per a tots els públics.